Gràcies per acompanyar-nos avui aquí en aquest lloc que és un indret meravellós, en aquesta torre de les aigües, que jo crec que és un símbol, genera orgull. Aquesta torre va ser renovada fa poc més d'un any i gràcies, gràcies a l'arxiu històric del Poble Nou. Hem de ser capaços de donar resposta a aquella gent que, si no, no se'n pot sortir i aquest ha de ser el nostre principi bàsic. Com donem resposta a la gent que no se'n pot sortir? Però per fer això, per fer això, es necessita crear activitat econòmica. Vosaltres esteu en el districte de Sant Martí, que és un districte que té un paper molt important en la transformació de la ciutat. Però sí que és un indret on la possibilitat d'instal·lar noves tecnologies on la capacitat d'enseixar noves tecnologies en aquest districte és molt important i on nosaltres podem atreure quantitat d'empreses mitjanes, petites, capaces de generar una nova economia i de generar molts llocs de treball. Barcelona té la capacitat d'invertir. Hem invertit 2.000 milions d'euros a la ciutat de Barcelona aquests 4 anys. Però l'aposta aquesta que fem per noves tecnologies genera inversió estrangera que ve aquí. Hem rebut inversió estrangera aquests anys per 100.000-100 milions d'euros. Som la tercera ciutat d'Europa que treu més inversió estrangera. Les noves tecnologies. I aquesta és l'aposta que hem de fer aquí a Sant Martí d'una manera molt clara. Hem de ser capaços de generar orgull de districte. S'estan fent grans remodelacions aquí. Grans la més excessiva, la més espectacular, que és probablement la més espectacular que es fa en aquests moments a la ciutat de Barcelona, és les glòries. La veritat és que es fan molts canvis, es fan moltes transformacions, les deia abans l'Eduard Freixedes, la rambla del Poble Nou fent que fins al mar, del passeig de Taulat fins al passeig de Calvell, s'ha millorat l'accés a les platges, la circulació de vianants i bicicletes en el passeig de la Marbella. Hem treballat per les persones. L'exemple més clar és l'obertura del nou centre de serveis socials de Sant Martí Berneda, el casal de Xen Gran del Clot, que vam inaugurar el passat mes de gener. Si jo tinc capacitat econòmica, eh? si jo tinc capacitat econòmica, què he de fer? Què hem de fer? no construir escoles? Diu, no, és que no et toca. Diu, però escolta, jo puc construir una escola, faig patrimoni i li llogo a la Generalitat. Nosaltres no ens podem permetre que hi hagi escolars amb barracots. Jo crec que això és bàsic. I per tant, nosaltres treballem i lluitem. Però jo crec que el que tenim per sobre de tot és que estimem la ciutat, però molt més que estimar les parets o els carrers, el que estimem és la gent. Gràcies, necessitem molta força, necessitem el vostre vot. Voteu-nos massivament. Aquest és un vot útil de debò. Gràcies.